Esterri d'Àneu va celebrar el passat cap de setmana la tradicional Fira de Santa Teresa, una fira com les d'abans, d'una llarga tradició al Pirineu, en la qual ramaders d'arreu del territori es reuneixen per comprar i vendre el bestiar. Antigament aquesta fira es celebrava el 15 d'octubre, però avui en dia s'ha traslladat al tercer cap de setmana del mes, convertint-se en una de les més importants del sector. El plat fort va tenir lloc dissabte amb la subhasta de vedelles i un concurs de la raça bruna de la comarca. En total, a la fira hi han participat enguany uns 40 ramaders del Pallars Sobirà, el que representa un 35% dels que formen part de l'Associació Professional de Ramaders de la Vaca Bruna dels Pirineus, creada l'any 1988. Aquest any a la subhasta hi tenim uns 160 animals i uns 120 més al concurs. En total estem en un certamen que tenim uns 280 animals, que per descomptat és el certamen amb més volum d'animals de tot el Pirineu català. Es calcula que el volum total de negoci de la fira pot arribar a uns 120.000 euros. Els preus de sortida de la subhasta són d'un mínim de 550 euros. Fins i tot algun any s'ha arribat a vendre una vedella per més de 800 euros. Un concurs el que porta és una promoció, bàsicament és una promoció de la raça, i llavors paral·lelament hi fem la venda de vedelles per reposició, doncs, i llavors la gent pot veure la importància de la millora genètica que estan fent les explotacions del Pallars Sobirà. El diumenge li va tocar el torn als cavalls, com a actes destacats una exposició d'equí i el 19è concurs del cavall pirinenc català.